3, 2, 1. Bon dia a tots i totes, em dic Isabela i tinc 11 anys. Fa 6è curs i vaig a l'escola Beethoven. Us diré un llibre perquè llegiu. El llibre es diu La llufa, quina mofeta. L'ha escrit Gloria Marín i l'ha il·lustrat Valentí Gulianas. El llibre tracta sobre unes mofetes que viuen al Lió de Forum i que han hagut de fugir d'un caçador que volia matar-les. La protagonista del llibre es diu Llufa. És una mofeta molt entremaliada que sempre està fent bromes. Un dia Llufa veu que un caçador s'està apropant al llot i corrent va avisar la seva amiga Peta. Amb l'ajuda de la Peta i descant de la barca del caçador. Però quan arriba al llot veuen que el caçador ha ficat a totes les mofetes en una gàbia i les allibera. L'alcaldessa li dona les gràcies, però li diu que aquest caçador és el que ha matat els seus pares. La Llufa decideix que vol fer un combat amb el caçador. Voleu saber el final del llibre? Llegiu-lo. El llibre m'ha agradat perquè és divertit i té moltes aventures. El que més m'agrada del llibre és el final. Aquell llibre em recorda el llibre que us vaig explicar l'any passat. Es deia El col·leccionista d'insectes. Llegiu-lo que segur que us agrada. Adeu, fins la propera.